De descubrir unos vinilos que yo creo que va a marcar un hito en la historia del deporte aquí en Calafell. Yo creo que está muy poco visto por ahí y yo creo que el haber conseguido esto pues enaltece el deporte y especialmente lo que queremos es enaltecer y poner a homenajear y reconocer la trayectoria de nuestros mejores deportistas. Bé, doncs, homenatge a l'esport de Calafell. Don José Manuel, un homenaje realmente trabajado, bonito y que verá mucha gente porque el lugar es privilegiado, ¿eh? Pues sí, lo cierto es que tuvimos la idea desde esta regidoría de reconocer la labor de los deportistas y reflejarles, qué mejor forma que reflejarles aquí en estas 11 cristaleras que hay, y para que quede su foto ahí y su homenaje y ese reconocimiento para todos ellos, que yo creo que se lo merecen por su trayectoria deportiva, por su esfuerzo, por su dedicación y disciplina en los entrenamientos diarios y luego por los grandes resultados que nos hacen fuera, que nos llevan el nombre del pueblo por todo lo alto. Y ojalá hubiera más porque queda la cosa corta, porque habría aún más temáticas, ¿no? Sí, bueno, siempre puede haber alguno que diga, oye, yo también me lo merezco. Iremos cambiando con el paso del tiempo, también lo aumentaremos por este lado y todos los deportistas que veamos que van progresando, que van teniendo resultados y que se lo merecen, pues irán entrando en las cristaleras como no puede ser de otra forma. ¿Cómo nace esa idea? Bueno, de la regidora de Sport dice hay que cambiar los vinilos porque son ya del 2016, cuando se anunciaban los Juegos del Mediterráneo. Lógicamente estábamos ya obsoletos y tuvo la idea de que podíamos poner primero la guía del deporte, que es la guía del sport, sí. Y entonces, pues esta ha sido la cristalera principal. Y a continuación, pues teníamos 11 cristales más. Pues dijimos, hay que poner a los auténticos protagonistas del deporte, que son los deportistas y que son los que lo merecen de verdad. Tú que realmente vives el deporte intensamente en muchas vertientes, Calafell es un lugar pionero porque actualmente, fíjate, la gente que está triunfando en el mundo, ¿eh? Pues sí, ya hemos visto que hemos ido leyendo un poquito un resumen, porque no nos ha dado tiempo a más, de los historiales de todos ellos, y el que menos es internacional, es decir, que son deportistas que han llegado muy alto y sobre todo algunos muy jóvenes que todavía tienen una proyección bárbara y bueno, pues hemos hecho una mezcla de deportistas que se lo merecen por lo que han hecho y otros por lo que están empezando a hacer y pueden llegar muy lejos. Lo que sí es cierto es que también a ti te están lloviendo los reconocimientos. No diré que tarde, porque tú llevas años, pero el otro día, viendo Teledeporte, escribí un reportaje que realmente me dejó alucinado. Hombre, todos conocíamos tu trayectoria, ¿no? Pero realmente ver tu otra vertiente realmente es importante. Bueno, pues sí, hombre, yo ya estoy en la reserva y ahora los que hay que dar cancha son a los jóvenes, pero hombre, de vez en cuando pues tu experiencia es importante. También gusta que a uno pues le reconozcan un poco su trayectoria y sus vivencias y sus aventuras por casi 20 años que duró mi carrera deportiva, pues se ha recopilado ahí Teledeporte en 1 hora. Y bueno, pues estoy muy agradecido y el que en vida nos hagan estos reconocimientos... Tú eres muy joven, hombre. Pues la verdad es que muchas gracias, se agradece mucho. Un luxo para Calafell. José Manuel Abascal. Gracias, José Manuel. Muchas gracias, Juan Enrique. Bueno, pues del técnico de Abascal a la regidora. Oye, de verdad que es un lujo ver estas cristaleras y realmente és un homenatge más que merecido a esta gente, que esta gent que fa esport a Calafell, no? Sí, i tant, perquè bueno, són esportistes que porten... Sí que hi ha un esportista revelació d'aquest any, que és el més petit, el Jaume Rion, perquè ha quedat primer del rànquing de pàdel, no? De Catalunya, i és el més jove i és el que menys trajectòria té, no? Però bueno, ho posem també perquè doni exemple, no? De l'esforç que ha fet també aquest xicot aquest any, perquè no ha parat de viatjar i tampoc no ha parat de guanyar. I, bueno, com he comentat abans a l'inici d'aquest acte, que cada esportista ha estat descobrint la seva fotografia, el seu vinilo,
doncs això teníem que renovar la façana perquè estava la façana dels Jocs del Mediterrani, que es va posar des de la Fundació. Parlava dels Jocs del Mediterrani de l'any 2017 i van ser el 2018 igualment, però bueno, s'havia de canviar i que millor moment per aprofitar que aquí tenim uns esportistes espectaculars, meravellosos, que competeixen a nivell nacional i internacional i que s'ho mereixien, no? I bueno, també fer una mica d'història també de tots els esdeveniments esportius que fem aquí, la cursa de l'aigua, la cursa de la dona, el cross escolar, la festa de la bicicleta. Són events multitudinaris, arribem en tots els esdeveniments als 1.000 participants, l'última la cursa de la dona que vam arribar a 2.000 participants, també la gala de l'esports, que té molt bona acollida i la gent ens demana quan ho fareu, i ara pel tema de les obres se'ns complica una mica la ubicació d'aquesta gala de l'esport i hem volgut aprofitar doncs això, aquesta façana que tenim queda tota una cristalera de la regió d'esports. Encara pot créixer, no?, cap al sector lateral? Sí, però hi ha una perruqueria. Hauríem de demanar permís per peluquera. No, però bueno, ja es buscarà, sortiran més esportistes i ja buscarem la fórmula de tindre aquest reconeixement cap a ells, no? Estem al costat del complex del Vilanenc-Agua, o sigui que millor lloc, Regidoria d'Esports, Vilanenc-Agua, perquè estiguin aquí de forma, ja ho he dit, de forma perpètua, no? Perquè han significat molt per aquest municipi, han portat el nom de Calafell, doncs mira, el Miquel Mañé que va competir a Tòquio l'any passat, doncs a Tòquio, el Guillem Pasqual, que competeix en ball esportiu, tots els mesos està competint en un país diferent, o sigui, sempre amb el nom de Calafell, no? I totes les referències que fan en les publicacions esportives sempre parlen com a l'Àlex Toledo, sempre fan referència com el de Calafell, ha quedat primer, ha quedat segon, sempre fan la referència al nostre municipi quan surten en premsa i això s'ha d'agrair molt. Ja els ajudem també econòmicament, no tant com voldríem, perquè els esforços que fan ells i les famílies és molt important i s'ha de fer menció d'això, de l'esforç que fan els seus pares, les seves famílies, per aconseguir que aquest esportista, aquest jove esportista aconsegueixi el que més vol, que és fer el seu esport preferit. Aquí hi ha molta passió. Jo el que he vist ara i quan han parlat cadascú d'ells a mesura que anava descobrint el seu vinilo, anaven parlant i es nota que hi ha molta passió pel que fan. I això a nosaltres ens fa sentir feliços, perquè sabem que la feina que estem fent va cap a ells i amb aquesta passió se'ns transmet també molt. Aquest any la Festa de l'Esport definitivament es farà o s'està buscant alguna solució? Mira, estàvem pensant en fer-la al pavelló Jaume Vilamajor, també a la discoteca Vips. A la discoteca Vips el problema que hi ha és que hi ha moltes columnes, no hi cap tota la gent que pot caber al teatre o a un pavelló. El problema que tenim és que tampoc volem fastidiar a ningú, i al pavelló Jaume Vilamajor hi ha entrenaments, hi ha dues entitats esportives entrenant tots els dies i competint. I clar, per preparar la gala d'esports necessitem un parell de dies preparar-la, el mateix dia que es fa, un tercer dia per desmuntar, i això suposa utilitzar nosaltres el pavelló durant 3 dies, en plena època esportiva, en plena temporada de liga de competició, i no es tracta de fastidiar ningú, sinó de fer-la com quan el pavelló i el teatre estiguin acabats, fer-la en aquell moment. Celebrarà continua 2 anys seguits, 2018-2019, però bueno, es farà, de totes maneres es farà, clar. A part d'aquesta... Si ho anem aquí, si no, doncs el que vingui també la pot fer. La solució al maig. A part d'aquesta inauguració que hem comentat ja, volem preguntar, ja que som aquí davant d'aquest pavelló poliesportiu, Joan Ortoll i també el teatre Joan Colet i també el bar de l'Estona Esportiva, com van les obres? Perquè jo realment veig que avancen, però potser no el ritme que caldria. O va el ritme habitual, això? Mira, jo aquesta setmana mateix he parlat amb l'encarregat i també, a simple vista, sembla que la cosa va una mica lenta, a simple vista, però em va assegurar que sí, que això estaria enllestit cap al mes de maig. Jo no sé, jo també dubto que pugui estar cap al mes de maig, però bueno, l'important és que estigui també de cara al setembre, que comença també la nova temporada, i ara ja els clubs que estaven entrenant aquí, que són el Club Patí Calafell i el Patinatge, ja estan ubicats a l'Institut Camil Mar i també a la pista del Castell, i estan fent els seus partits al camp d'esports del Vendrell. Estan acostumats, ara també ve el bon temps, s'han passat fred, els dies de vent ha estat una mica complicat els entrenaments, però sí que si no està acabat al maig, seguríssimament que al setembre estigui enllestit. A mi m'han assegurat l'encarregat que sí, mira, un exemple de que
compleixen, aquesta empresa compleix amb el que diu, és que també va passar amb el camp del Juan Ríos, en el camp municipal de Juan Ríos, doncs l'últim mes va estar treballant de dia, de nit, els caps de setmana, dies festius, i van terminar les obres amb temps, no? Malgrat la suspensió que va haver-hi, no? Però malgrat la suspensió, ells haguessin acabat les obres a temps. Maite, enhorabona per aquesta feina d'esports i per aquesta nova imatge de la regidoria d'esport que realment fa luxe i es podrà veure. A tu.